joc, encara que ha començat el partit, ja que nosaltres al nostre monitor encara tenim uns anuncis publicitaris. Però sigui com sigui, els hi explicarem el que passa al terreny de joc. El Barcelona juga a la nostra dreta, el Real Madrid a la nostra esquerra, dirigeix el partit l'àrbitre valencià, senyor García Carrión. El Barcelona està avançant ara a les seves línies i les alineacions són les següents. Per part del Barça, Urruti, Coetxea, Sánchez, Miguel i Julio Alberto, Víctor, Gerardo, Carrasco, Schuster, Esteban, Maradona i Marcos. Per part del Real Madrid, Miguel Ángel, San José, Bonet, Camacho, Medgot, Gallego, Salguero, Ángel, Santillana, Estilique i Juanito. Hi ha hagut una entrada ara d'Esteban a Gallego, assenyalada per l'àrbitre, senyor García Carrión. Com a jugadors suplents hem de dir que per part del Barcelona, Olmo, Artola, Morán i Quini. I per la banda del Real Madrid, Juan José, García, Ramón, Pineda. Ja tenim imatges al monitor del que està passant al terreny de joc quan portem ara un minut i mig de joc. 0-0 al marcador. Hi ha una falta contra el Barcelona i una petita discussió entre Maradona i en Juanito. Està disposat ja per llançar aquesta falta al Real Madrid, ja ho ha fet. En Camacho envia la pilota a Estilique. Estilique cap a Gallego. Està tot el Madrid ara dins del camp del Barcelona. En Miklop, el número 4 del Real Madrid, canviant el joc cap a l'esquerra, ha tocat en Marcos, que està molt lluny de la seva posició teòrica, i la pilota ha sortit fora. Aquí tenim una avançada del Real Madrid, en Juanito, que part del número 11 portava la pilota, i en últim lloc l'àrbitre ha indicat falta contra el Real Madrid. Amb sobreimpressió veuen vostès les alineacions que ja els hi hem comunicat fa uns moments. Hem de significar que el Real Madrid ha sortit amb un braçalet negre en senyal de dol per la mort del que fou jugador de l'equip blanc i també de la selecció espanyola, Lazcano. Precisament com a notícia hem de dir que Lazcano va ser l'home que l'any 29 va marcar el primer gol a Anglaterra, amb el primer partit que Anglaterra va perdre. No n'havia perdut mai la selecció inglesa un partit, va guanyar Espanya per 4-3 i precisament l'home que va morir ahir en Lazcano és el que va jugar i va marcar el primer gol. Com a notícia, doncs, els hi hem facilitat aquestes dades. Està avançant el Real Madrid, porta la pilota Ángel. Ha canviat el joc ja cap a Bonet, és el defensa central. I avançament ara per part del Barça. Anem a veure si en Sánchez, que és el que està apujant la jugada amb en Marcos, l'ha deixat ja una mica endarrere, una entrada forta, massa dura d'Àngel, falta doncs contra el Real Madrid. Aquí tenim en Marcos, que està dolent de la cama esquerra. Pel que fa a l'esquema tàctic del Real Madrid, cal anotar que Salguero, que porta el número 7 a l'esquena, està jugant com a lateral dret, mentre que el veterà San José recolza les tasques de la línia al centre del camp i farà la sacada ben justa. Aquí tenim la imatge a Ses Majestats dels Reis d'Espanya, el rei Juan Carlos i la reina Sofia. Es llançarà la falta, la piquen en Schuster, està a punt de fer-ho, fa en aquest moment, no pot rematar en Migueli, el defensa central del Barça s'havia anat també al remat, però la falta llançada per en Schuster ha sortit directament fora. Portem ara 4 minuts de joc de la primera part i continua el resultat inicial de Barcelona 0, Real Madrid 0. Partit que en directe des de l'estadi municipal de la Romareda a Saragossa transmet Televisió Espanyola a Catalunya. Contraatac del Barça. Esteban portant la pilota amb en Julio Alberto. Puja molt bé a Julio Alberto la pilota. Atenció, la passada anava cap a Maradona. Ha estat un xic lent en Maradona. I en últim lloc el sistema defensiu del Real Madrid allunya momentàniament la pilota. Ángel. Ja cap a Juanito. Al costat amb Bonet. El central que s'emporta la pilota. Xiula l'àrbitre indicant fora de joc o falta. Anem a veure què és el que indica. Sí, falta. Falta contra el Barcelona. És el que acaba d'indicar el senyor García Carrión. I una targeta groga sembla que està en en Migueli. Targeta groga d'en Migueli. No podem tenir l'absoluta seguretat que està amb ell.
Però sembla que sí, sembla que està Tamon Migueli. I una vegada més, hem de... Bé, aquí és la repetició de la jugada que ha promogut aquesta lesió, que afortunadament pel jugador madrileny ha estat aparatosa. Sí, és en Migueli el que ha entrat amb la cama en plan llesca. Aquí tenim en Bonet i en San José. El joc es reanudarà d'aquí un moment a l'altre. Amb tot això ja portem 7 minuts i mig des que l'àrbitre indica l'inici del partit. Però ara no es pot reanudar perquè no hi ha pilota. O sigui, la pilota ha desaparegut. Ara se n'envia una des de la banda. Aquí tenim la cara d'en Di Stéfano i alguns jugadors suplents del Real Madrid. Abans hem vist també un moment amb en Menotti i el jugador suplent del Barça. I el joc a punt de tornar a ser efectiu. Picarà aquesta falta el defensa esquerre del Real Madrid, Camacho. En Menotti també ha passat per sobre de la pilota i finalment en Camacho, buscant el cap del davanter centre del Real Madrid, Santillana. Aquí el tenim, al centre de l'imatge. En Sánchez ha pujat ja la pilota cap a la dreta. Altra vegada endarrere, en Gerardo, que junt amb en Miguel i formen els dos homes del centre de la defensa barcelonista. Carrasco, en Julio Alberto cap a l'esquerra, repara. Deixa la pilota als peus de Migueli. Migueli ha aprofundit el joc, enviant cap a Marcos. Molt bé, en Marcos s'ha desfet del marcatge de Salguero i falta contra el Barcelona. L'àrbitre està indicant a Maradona que aquest havia tocat la pilota amb la mà. Ángel ha enviat ja a Gallego, ara cap a Juanito, marcat provisionalment per en Esteban. Santillana amb la pilota als peus, fora de joc de dos jugadors, d'en Juanito i de Bonet. El defensa central, que està jugant en realitat com un atacant més des que ha començat el partit, però tots dos es trobaven en fora de joc. Els marcatges del mig del camp d'ambdós equips s'han definit ja. Àngel és sobre Schuster, com veieu en aquesta jugada, Estric és sobre Esteban i Gallego marca Víctor. Esteban pujant la pilota cap al camp del Madrid. La passada per en Carrasco, aquí el tenim dins de l'àrea. Ha passat en Carrasco, però no ha pogut acabar de rematar la jugada en Marcos. Els dos extrems del Barça han fet la jugada que acabem de presenciar, però en Marcos no ha pogut rematar la passada del seu company Carrasco. 10 minuts de joc corresponent al primer temps, 0-0 al marcador. Camacho ha rebut de Gallego. A la vora d'en Camacho és Schuster. Ha enviat Camacho cap a San José. Altra vegada en Camacho. Continua el defensa. Ara en Migueli s'ha apartat inclús per deixar passar el jugador, però l'àrbitre ha indicat falta contra el Barcelona. En Migueli, que ja té una targeta groga, no ha volgut incórrer en falta, s'ha apartat. Ha deixat passar el jugador, però l'àrbitre ha indicat falta. Urruti Coetxea, junt al pal dret de la seva porteria, està ordenant la defensa. Està ordenant la tanca. La formen 5 jugadors del Barcelona. En Juanito ha enviat cap a Salguero, el teòric extrem dret, però en realitat un defensa més. I ha atrapat la pilota Urruti. Gallego i Esteban, intervenció també de San José. Aquí el tenim, fora de joc d'en Juanito i Santillana. Durant
Durant la setmana, Menotti havia declarat que tenia una mica de preocupació, una mica de recança, pensant que el Real Madrid faria la tàctica del fora de joc, però la veritat és el que l'està fent, sense forçar massa, és el Barcelona. De moment, dos fora de joc pràcticament consecutius amb què han caigut els jugadors del Madrid. Portant la pilota en Sánchez. Ara és en Gallego. S'està desmarcant o intentant almenys fer-ho en Santillana. Surt la pilota fora i llançament de banda favorable al Madrid. Es disposa a llançar aquest out. Gallego cap a Juanito. Porta la pilota Juanito, marcat per en Víctor. Ara arrencat bé en Gallego. La seva posició era reglamentària al moment de la passada. Directament fora. El 13 en Gallego ha anat directament fora. Aquí tenim al centre de la imatge el porter del Barça, Urruti, que està dubte també amb l'alineació fins l'últim moment, degut a que tenia unes molèsties a les amígdales. Aquí tenim a Maradona, l'entrada forta d'en Bonet, amb Maradona que continua, amb net got i falta contra el Madrid. En Maradona se n'ha sortit molt bé del marcatge d'en Bonet, en net got li ha donat una empenta i falta justament a la mateixa vora de l'àrea. Anem a veure si el Barça en treu algun fruit positiu de la posició de la pilota. És un lloc ideal, com saben els afeccionats, veieu la repetició d'aquestes tres llesques que li han fet en Maradona, que ha caigut al límit de l'àrea frontal de l'àrea, i atenció perquè estan preparats en viu, en directe, tant Schuster com Marcos, com el mateix Maradona. Atenció, perquè l'àrea, la falta és perillosa. Aquí hem vist també la repetició per tercera vegada de la jugada anterior. És un tret directe. Anem a veure qui és el que pica la falta. De moment en Marcos ha passat per sobre de la pilota. Està ja formada la tanca del Real Madrid. Quatre homes la composen. I un cinquè que està bastant a la vora també. En Maradona, en Schuster i en Marcos, els tres homes que estan voltant la pilota. Ha picat Maradona molt petit cap a Schuster. Quin llançament més bonic que en Schuster i quina bonica parada del porter Miguel Ángel. En Schuster ha llançat, ha picat molt bé, amb una potència i amb una col·locació sensacional, però Miguel Ángel ha fet també una gran parada. Continua, doncs, el 0-0 al marcador. En Maradona ha tocat molt lleugerament la pilota, l'ha posat en joc en realitat. En Schuster ha picat fortíssimament, molt bé, i en Miguel Ángel ha tingut el sant de cara i ha pogut desviar la trajectòria de la pilota. Portem ara 15 minuts de joc de la primera part. Tílique, que pràcticament no ha entrat en joc. Salguero. Altra vegada Tílique. Enviem cap a Ángel, Tílique. Julio Alberto que posa el peu, Schuster que agafa. Molt de camp per endavant. Passada de Schuster cap a Maradona. Ha posat el peu en Camacho i envia fora. Precisament Miguel Ángel, l'home que ha fet aquesta bona intervenció a tret d'en Schuster, ha estat una de les sorpreses de l'equip a l'alineació presentada per Di Stéfano. Tothom, fins i tot els enviats especials de Madrid, creien que jugaria en García Ramón. Recordeu que Miguel Ángel no ha jugat gairebé gens a la Lliga i aleshores també es pensava que jugaria el barbut gàdita Juan José com a lateral dret. Finalment ocupa aquesta demarcació, tornem a dir, malgrat portar el set Salguero. De moment encara no s'ha llançat l'out. Ara ja pilota cap a Maradona, no la pot dominar amb el pit. I en Bonet és el que la du en aquests moments. Cap a Stílique. A la dreta amb en Salguero. Ara és el Barcelona
mitjançant la posició defensiva de Julio Alberto, ha enviat ja a Migueli. Migueli està mirant la posició dels seus companys, pilota cap a en Carrasco, a la dreta d'en Carrasco Esteban, que és el que rep. Retrasa una miqueta la pilota cap al capità de l'equip, el defensa dret del Barça, Sánchez. Continua en Sánchez, ara cap a Marcos, centrada de Marcos directament fora. La centrada de Marcos ha anat molt alta i directament la pilota fora. Hem de dir que fa molta calor a Saragossa, encara que bufa una miqueta el vent intentant refrescar l'ambient. Però la veritat és que la calor és bastant forta. Juanito. Fora de joc. Tres homes ara. No ni un ni dos, no, tres. Amb Àngel, Bonet i Stilike. Tres homes en fora de joc. Amb Bonet, aquest home que veuen vostès al mig de la imatge, estava protestant, però la claretat del seu fora de joc era absoluta. Ja tenim en Maradona, aprofunditzant el joc, enviant cap a Marcos, s'emporta la pilota, se la du molt bé a Marcos, combinació amb en Carrasco, no arriba aquest, i en Julio Alberto. Julio Alberto, no li ha sortit bé la passada, i en Gallego per part del Real Madrid que s'emporta la pilota. Canviant totalment el joc cap a l'esquerra, però massa llarga la passada. En Juanito i en Sánchez, aixucat. Falta contra el Barcelona. Se compleixen ja 19 minuts de joc de la primera part d'aquesta final de la Copa del Rei que se juga a l'estadi municipal de la Romareda a Saragossa. S'ha picat ja la falta, en Sánchez ha anticipat molt bé amb en Juanito, ha tocat Maradona. Avançament de Víctor, no ha arribat, no ha arribat en Carrasco i la sortida de Miguel Ángel atrapant la pilota. Gallego cap a Bonet, altra vegada Gallego. Bonet, perseguit per Esteban. Pilota endarrere, Gallego. Ara en Santillana estava en posició correcta, però no arribarà la pilota. Hi ha arribat, però no ha tingut espai ni temps per dominar-la. D'aquí, doncs, l'out. Gerardo. En Gerardo ha enviat ja la pilota endavant. Ens hem aixecat una miqueta per veure què és el que passa molt a la vora nostra, perquè hi ha una mica d'embolic, però afortunadament són discussions. Atenció, atenció. En Juanito acaba de perdre l'oportunitat més clara que ha tingut el Real Madrid des de que començava el partit. El Barça tingué aquella d'en Schuster amb la parada formidable d'en Miguel Ángel, i el Real Madrid acaba de comptar amb aquesta que acabem de veure amb en Juanito, que s'ha escapat bé de la defensa, però ha tirat malament. Urruti cobria molt bé la porta i ha atrapat sense dificultats la pilota. Això passava al minut 20. Stilike amb en Gallego. Esteban cap a Sánchez, ara Migueli. Deixa la pilota a peus de Gerardo. Sánchez, Schuster. Altra vegada Sánchez, amb l'ajut teòric de Maradona. Pilota endarrere, cap a Schuster. A l'esquerra d'en Schuster es troba Esteban. La passada de Schuster, massa llarga, massa forta, i pilota directament fora. Sembla que el Madrid estigui jugant amb Gallego com a lliure per davant, i les marques, els marcatges amb dos equips al mig del camp, són més aviat
febles, absolutament febles. Es marca persones i això fa que arribin amb certa facilitat els equips a les respectives porteries al no trobar massa pressió de marcatge. Bonet cap a Gallego. Altra vegada Bonet s'està constituint amb un atacant més. En Migueli ni l'ha tocat, s'ha apartat. Es queixa en Migueli, s'emporta les mans al cap, però l'àrbitre ha indicat falta contra el Barça. I hem vist molt bé com en Migueli no vol altra targeta. Aquí tenim l'Urruti ordenant la posició de la tanca. En Migueli, repetim, ni ha tocat amb el jugador madridista. Aquí ho veiem, la jugada altra vegada. Vegin vostès com s'aparta. No solament no el toca, és que ni el mira. S'ha de repetir el llançament. Atenció des d'aquesta posició, la falta és perillosa per als cacaus terribles que llença l'holandès Medgut. I està preparat precisament. I veuran vostès la distància que es posa i l'esbrenzida que agafarà. Ja tenim el Medgut, la pilota s'ha estrellat a la tanca. En Sánchez que cau a terra, ha estat falta d'Àngel. Julio Alberto ha enviat ja cap a Esteban, situat ara a la punta esquerra de l'atac del Barça. No ha arribat la pilota Maradona. Stilike. Altra vegada cap a Bonet. Medgut ha tallat molt bé ara en Carrasco. Continua en Carrasco i falta, falta claríssima. I segurament targeta. Efectivament. Targeta per en Camacho per aquesta entrada violenta a mans Carrasco. Segona targeta del partit. I curiosament els jugadors que porten el número 3 a l'esquena. En Migueli amb el 3 i en Camacho amb el 3. Aquí hem vist la repetició d'aquesta falta del lateral esquerre del Real Madrid, Camacho. I és curiós que precisament hagi vist Camacho, un bon jugador del Real Madrid, aquesta targeta, precisament quan s'han pagat a sobre, tota l'estona a sobre de Maradona, i ha fet aquesta lletja entrada a Carrasco, precisament. Marcos i Schuster, en Schuster que envia la pilota massa llarga, i massa forta. Aquí tenim en Schuster. Fins ara els dos cracs del Barcelona, Maradona i Schuster, no han fet pràcticament res de l'altre món. Deixant de part, com és lògic, aquell llançament fortíssim d'en Schuster. Miguel Ángel cap a Camacho. El defensa San José no es pot endur la pilota, falta de Sánchez. Ara veiem en Schuster molt endarrerit i quasi, quasi marcant amb en Juanito. San José enviant cap a l'holandès Medgut. Medgut cap a Gallego. Camacho altra vegada. Medgut. No avança el Real Madrid. Ara Gallego. Ficant la pilota, buscant el cap de Santillano, de Juanito. En Julio Alberto no ha estat massa fi, però en Migueli ha pogut arreglar la cosa. I ara hi ha falta i una entrada de Migueli. Anem a veure què és el que passa. L'àrbitre està allà mateix, al costat mateix d'ell ha passat. El jugador del Madrid ha caigut a terra. Ha estat en Migueli, el que sembla que hagi entrat. Anem a veure què és el que passa, però
Els jugadors estan voltant ara el jugador que està caigut a terra. Anem a veure si podem apreciar amb aquesta repetició. Doncs no podríem dir amb aquesta repetició que hagi estat una falta d'en Migueli, perquè la veritat és que la mateixa inèrcia que portava el jugador ha estat el que ha fet que xoquessin els dos. No ha passat res. S'aixeca ja en Bonet. El joc està a punt de continuar i en tot això portem ja 27 minuts i mig de la primera part. És 0-0 al marcador. Ja tenim en Schuster enviant la pilota cap a Gerardo. Gerardo la puja, deixa endarrere a Santillana primer, a Bonet després. No ha pogut ja avançar, tot i falta, indica el senyor García Carrión. Atenció, el Barça pot picar les provocacions de Bonet. Ara una falta d'Àngel a Maradona. S'acosten els jugadors també del Barça per recriminar amb el jugador madridista l'entrada, la forta entrada d'Àngel a Maradona, i l'àrbitre ha indicat ja falta. Haurà de posar-se molt seriosament el senyor García Carrión si no vol que se li escapi el partit. Veiem la repetició. La patada d'Àngel ha estat clara. Amb Maradona caigut a terra, ara s'aixeca, es dol de la cama esquerra, i malgrat que la pilota està massa lluny perquè el tret directe pugui fer mal a la porteria de Miguel Ángel, segurament en Schuster ho intentarà. Ha picat en Schuster directament a porta, però a mesura que la pilota sortia de la bota d'en Schuster s'anava aixecant, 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 fins a sortir per sobre del traser. Llença el mateix porter del Madrid, Miguel Ángel, cap a Estilique, altre jugador de força i bona categoria que avui tampoc està jugant massa bé, entrant molt poc en joc. Carrasco, centrada de Carrasco, no ha arribat en Marcos, i en últim lloc Gallego. Cap a Àngel, ha tocat en San José, altra vegada en Gallego. En Juanito fora de joc, clar, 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 fora de joc d'en Juanito. En línia, de seguida ha aixecat la bandera. Però la seva posició, la d'en Juanito, era totalment antireglamentària. A més, ha passat a la mateixa alçada on ens trobem nosaltres ubicats, al lloc de comentarista. Carrasco. En Julio Alberto, el defensa que es desmarca també. Esteban Julio Alberto, aquí el tenim. Molt bé, en Maradona acaba de perdre una oportunitat. Vegi vostè com es queixa el mateix Maradona amb ell mateix. La passada d'en Julio Alberto, fenomenal, i en Maradona no ha pogut posar el peu. El Barça hauria d'aprofitar molt més la posició d'en Julio Alberto, lliure absolutament de marcatge, així com la velocitat d'Esteban. Mentre veiem altre cop, per tercer cop, la centrada, bona centrada, i com entra Maradona al remat i la pilota surt alta. Això passava al minut 31 de la primera part, 0-0 al marcador. La pilota no és que hagi votat malament, és que hi ha taronges i hi ha altres coses allà, altres objectes que en principi no podem identificar massa, però ara veuen com els jugadors apuntades a peu ho treuen. I el camp està molt bé, com una catifa. Perfecte. Però aquests objectes a dintre, contra un d'ells ha xocat la pilota, i d'aquí que hagi anat totalment cap a una altra banda. Schuster,
centrant molt bé a Maradona. Amb Maradona ja dins de l'àrea, atenció. I gol d'en Víctor! Gol d'en Víctor! Exactament al minut 32. En Víctor acaba de marcar el primer gol de la nit. En passada d'en Maradona. Vegin com aguanta perfectament la pilota. En dia endarrere i en Víctor ha marcat un gol sensacional. La jugada molt bonica d'en Maradona. Quina visió del futbol i quin golaç acaba de marcar en Víctor exactament al minut 32. Aquí tenim l'autor del gol. I aquí milers i milers de banderes barcelonistes i senyeres catalanes ondejant amb aquesta càlida nit aragonesa. Un golaç el que vam de veure a la Romareda. Només faltava música clàssica per aquell gol absolutament històric. Quina passada més meravellosa, quin canvi de joc de Frank Schuster. Com ha retallat Maradona la pilota, com si veiés un tango ben aferrabet i com venia Víctor embalat i com ha engaltat aquest 3. 1-0 pel Barça. Ja portem un minut més des de que s'ha aconseguit el gol. 33. Barcelona 1, Real Madrid 0. Gol de Víctor a passada de Maradona, minut 32. Un gol per treure's el barret. I la veritat és que fins ara no s'havien procurat massa jugades boniques. Però aquesta ha valgut per la mitja hora que portàvem ja de partit. Ha picat la falta Gallego cap a Stílica. Altra vegada en Gallego. Ha estat falta ara de Carrasco. Que la falta Salguero enviant a Camacho. Canvi de joc. El que vol emportar-se la pilota és en San José, el número 2, defensa teòric del Real Madrid, el que comés la falta. És en Marcos, l'extrema esquerra del Barcelona, el que està caigut a terra. I ja tenim la presència d'Àngel Murphy, l'home que segueix el gran camí del seu pare dins del massatge i de l'estat sempre fixos amb la forma física dels jugadors. Esperem i desitgem que aquesta entrada d'en Juanito amb en Marcos no tingui cap perillositat per l'extrema esquerra del Barça i pugui continuar el joc. Efectivament, ja s'aixeca en Marcos, encara que es veu del Reunion, però en Marcos ja està a punt. Portem ja 35 minuts de joc de la primera part. Barcelona 1, Real Madrid 0. Gol de Víctor, minut 32, a passada de Maradona. Migueli cap a Sánchez, la pilota amb en Carrasco, l'ha rebut en Víctor. Ja tenim en Migueli cap a Julio Alberto. Continua Julio Alberto, tingut marca, té camp per endavant. Passada cap a Maradona, en Marcos també qui vol arribar, i en Maradona que toca i la pilota que ha passat per sobre del travesser. L'ha picada molt intel·ligentment en Maradona. Veieu ara la repetició, veritablement Maradona, la pilota als peus és un malabarista. És increïble com ha tocat aquesta bimba. Veureu ara com la toca aquí San José i Maradona a l'aixeca al moment precís. Està avançant el Real Madrid. Porta la pilota Salguero. En Carrasco li ha pres, Schuster cap a Sánchez, curta la passada. Però en Marcos, molt bé, s'ha emportat la pilota, encara que l'àrbitre ha indicat falta contra el Barcelona. Aquí tenim en Marcos, anant cap a posicions més defensives.
Gallego cap a Stilike. Pilota amb en Bonet. Ha llançat Bonet, ha tocat la pilota al cap de Miguel i corna. L'autor del llançament, Bonet, amb Migueli, que ha tocat amb el cap, i corna per la banda esquerra d'Urruti, que picarà Juanito. En Schuster ha rebutjat la pilota. Juanito, enviant ja cap a Ángel, ha caigut a terra Ángel, una empenta d'en Schuster, falta contra el Barcelona. A punt per picar Juanito i amb un possible remat el defensa Medcop ha estat dins de l'àrea també. Junt amb 5 companys d'equip i tot el Barça menys Maradona defensant també. En Juanito directament fora. Directament fora, però és que anava directament a porta. Directament a porta. Ha estat molt hàbil en Juanito amb aquesta oportunitat. Vegin la repetició. Ha agafat la pilota per la banda de fora del peu. Medgor cap a Juanito, fora de joc d'en Juanito. Fora de joc d'en Juanito. Però ara l'àrbitre no ho ha indicat. L'autor del gol, en Víctor, enviant la pilota cap a Esteban. Centrada d'Esteban. Ha rebutjat curt en Medgor. I l'últim remat de cap ha estat a cura de Marcos. Vegin la repetició, com l'ha tocat Medgor. En Marcos que remata, però no ha girat totalment el coll. I d'aquí que la pilota hagi estat bastant desviada. 39 minuts acaben de complir-se en aquest moment. Barcelona 1, Real Madrid 0. Gol de Víctor a passada de Maradona al minut 32. Salguero volia combinar amb en Juanito. Ha posat el peu en Carrasco. Aquí tenim a Esteban. Cap a Migueli. Continua el Barcelona. Molt bé, la passada de Sánchez. Enviant cap a la dreta a Marcos. Ha tornat a tocar amb Marcos. Però com que havia rebotat la pilota amb un contrari, d'aquí doncs es produeixi corna. Per la banda esquerra de Miguel Ángel es disposa a picar Carrasco. Amb un possible remat, Schuster, Víctor, Maradona, Marcos i Gerardo. Sembla que ha estat en Gerardo el que ha arribat a tocar la pilota amb el cap. L'ha enviat un xic desviada cap a la dreta de Miguel Ángel i llançament des de l'àrea per Miguel Ángel. Camacho. Cap a San José. Havia aixecat la bandera al jutge de línia, però després de dir que continués el joc. Marcos. Cap a Maradona, no té opció Maradona de rematar perquè la pilota ha passat per sobre del seu cap. Stilike, molt per sota de les seves possibilitats normals. Urruti cap a Migueli, que junt amb en Camacho són els dos únics homes que han vist la targeta groga. Primer ha estat en Migueli, després en Camacho. Sánchez cap a Marcos. Canvi de joc a Julio Alberto. Un home que té molta facilitat d'anar-se a l'atac. Aquí el tenim, en Julio Alberto, perseguit pel defensor centre Santillana. Pilota en Maradona. Continua en Maradona, marcat per en Camacho. En Maradona a punt està d'anar-se'n, però hi ha falta de Camacho a Maradona.
i continuen caient objectes des de les graderies, a part d'algunes tires de paper. En Julio Alberto, l'encarregat de picar la falta. Dins de l'àrea veiem amb en Schuster, amb en Gerardo, Carrasco, Maradona, fora en Víctor i Esteban. A punt Julio Alberto. Esteban enviant cap a Maradona. En Camacho que ha posat el peu. Ha posat el peu a la manera en Camacho. A terra altra vegada en Maradona. Recordem que en Camacho ja té una targeta groga. En Sánchez és el capità del Barcelona. Està protestant amb l'àrbitre, senyor García Carrión. Ara veuran la repetició. La llesca d'en Camacho i en Maradona per terra. És l'única manera aquesta d'aturar Maradona, que per el fet succeït durant tota la propassada setmana, la setmana en curs, abans de la Copa del Rei, vol fer el partit de la seva vida aquí, naturalment. Ara l'afició del Barcelona crida fora, fora, després d'aquesta entrada gairebé de jutjat de guàrdia d'en Camacho. L'àrbitre no s'ha atrevit a ensenyar una altra targeta groga que hagués significat l'expulsió, perquè en Camacho ja en té una. Àngel Mur cuidant la cama d'en Maradona. I vegin vostès un aspecte de les graderies abarrotades totalment, de gom a gom. Ja s'ha aixecat en Maradona. El nostre rellotge manca un minut per la fi de la primera part. Totalment recuperat en Maradona. Es posa ja en posició molt a la vora del punt de penal, amb el cas que la pilota vagi per allà. En Schuster serà l'encarregat de picar la falta. Directament fora. Ha picat en Schuster, la pilota ha estat dirigida cap a la banda dreta de la porteria de Miguel Ángel. Xilique cap a San José. Ha enviat ja a Santillana, Xilique. Ha perdut la pilota Xilique. Ha sigut falta d'ell mateix. Julio Alberto ja cap a Marcos. Ha posat el peu en Camacho just en el moment que se compleix el minut 45. Però com que hi ha hagut bastantes interrupcions, recordem la lesió d'en Bonet, doncs bé, l'àrbitre, exactament als 45 minuts i 10 segons, indica el final de la primera part, no afegint absolutament res. I diré que ha estat almenys uns 2 minuts detingut el joc quan s'estava tenint amb en Bonet, després amb en Maradona, després amb en Migueli, després amb en Marcos, amb el mateix Maradona, de Víctor a passada de Maradona, quan s'acomplia el minut 32. En Camacho se'n volia endur la pilota. Ha tocat en Schuster. Schuster cap a Carrasco. Continua Carrasco. Cap a l'esquerra, Marcos. A la dreta es queda ara en Maradona. Prova en Marcos. Molt bé en Marcos. I en Miguel Ángel ha tingut que parar amb bastantes dificultats. No semblava pas que portava tant de perill el tret d'en Marcos, però l'ha agafat amb potència, amb col·locació. En Maradona arrencant bé i en Bonet, que sembla que en aquest segon temps, almenys al començament del segon temps, és l'home que el marca. Ha canviat doncs el marcatge de Camacho, que ha estat l'home encarregat de vigilar amb en Maradona durant la primera part. Ara, des del començament de la segona, és en Bonet el que es posa al costat d'en Maradona. La pilota amagada a les graderies no surt i des de la banqueta se n'en dona una altra. Esteban mirant el públic, esperant que li tornin la pilota, però la que hi ha ara en joc, la que posarà en joc,
ha sortit de la banqueta. Maradona i Bonet. L'últim en tocar ha estat el defensa del Madrid. Es produeix, doncs, corna. Per la banda dreta de Miguel Ángel. Els jugadors són els que han d'anar a buscar la pilota perquè no hi ha cap nano, cap ajudant que se n'encarregui d'aquesta feina. D'aquí, doncs, que quan surt la pilota fora, o els fotògrafs o els mateixos jugadors se n'encarreguen d'anar a buscar-la. En Schuster ja preparat per picar la falta. I el possible remat, Gerardo, Carrasco, Marcos i Maradona. En Schuster, i a punt ha estat en Gallego, el jugador del Real Madrid, en posar la pilota dins de la seva pròpia xarxa. En Gallego. Corna, llençarà doncs en Schuster, i la situació amb el remat els mateixos homes que hi havia abans. En Gerardo. Camacho, que allunya amb el cap la pilota. Santillana. Quina llàstima, quin gran jugador que ha estat en Santillana i que malament està ara. Ja ho va demostrar el diumenge passat amb la selecció espanyola Reykjavik jugant contra Islàndia. Està travessant un mal moment de forma. Spilike. Ángel. Portant la pilota Ángel amb en Migueli. Continua Ángel, jugada individual, personal, amb Migueli, Spilike, Camacho. Gallego, que perd l'oportunitat de continuar abans del Madrid. I el Barça amb en Maradona, llarg cap a Carrasco. Corre Carrasco i també en Camacho. Carrasco, amb l'ajut de Sánchez. I Miguel Ángel es llueix altra vegada amb aquesta entrada de Sánchez. Portem a la vora de 4 minuts de joc de la segona part. Aquí veiem en Menotti, l'entrenador argentí del Barcelona. Medgot. Juanito. Camacho pujant la pilota, fora de joc d'en Santillana. Fora de joc, Ursaí d'en Santillana. Gerardo, malament a Gerardo, i en Santillana acaba de marcar. Ha estat una errada terrible d'en Gerardo, i en Santillana al minut 5 acaba de marcar. Vegin la repetició d'aquesta fallada lamentable d'en Gerardo. Ha estat una fallada terrible d'en Gerardo. En Schuster ja li ha enviat curta la pilota, aquesta és la veritat també. Però en Gerardo l'entregada amb en Santillana, un home que pràcticament no havia fet res fins al moment, i en Santillana ha aconseguit el gol de l'empat. Barcelona 1, Real Madrid 1. Ha estat una vegada increïble de defensa blaugrana. No es podia perdre final de Copa una pilota tan absolutament tonta com aquesta, perdre-la davant d'un davanter com Santillana, que no perdona, està malament al partit, però no perdonar, naturalment. Amb Maradona i amb Medgot, corna. En Gerardo ha estat l'home obsequiós. El regal de Nadal, fet el mes de juny. Picarà el corna Schuster. Massa curt. Altra vegada en Schuster. Schuster, per dues vegades consecutives,
Nansen del marcatge d'Àngel. Al final falta. Se n'encarrega de picar la falta en Schuster. Aquí el tenim. Ha tocat amb el cap en Santillana, l'autor del gol de l'empat per al Real Madrid, envia la pilota a corna. S'acomplia el minut 5 quan Gerardo entregava la pilota amb en Santillana i aquest afusellava el gol de l'empat. Ha tocat en Salguero. Schuster. Julio Alberto. Pilota cap a Marcos. Anem a veure si treuen algun profit els jugadors del Barça amb aquest domini territorial que estan exercint en aquest moment. Víctor. Marcos. Altra vegada Marcos. Abans ha provat sort, li ha sortit un tret molt maco. Ara una mica massa alt. A la vora de 8 minuts de joc del segon temps, empat a 1. El primer gol al 32 minuts de la primera part a cura de Víctor i l'empat de Santillana després de la fallada de Gerardo. En Víctor endarrere ja cap a Urruti. I Gerardo a punt ha estat de fallar l'altra vegada. Ara hem de tenir en compte que el pobre noi deu estar amb uns nervis terribles. Bonet cap a Midgot. Camacho. Ha tocat en Sánchez i out. En Schuster li ha pres molt bé la pilota amb en Camacho. Arrencant totalment en posició correcta Carrasco. Continua en Carrasco enviant cap a Maradona. Ha parat la pilota amb el peu, amb el pit Maradona. I es podia haver repetit quasi, quasi la mateixa jugada del gol de la primera part. Amb Maradona cap a Víctor. I Víctor a punt estat de marcar el segon gol. Amb una jugada no calcada, però molt semblant. Però amb aquesta oportunitat amb en Víctor no li ha sortit bé la cosa. Medgot. Ja cap a Gallego. Altra vegada Medgot. Pilota Àngel. Obrint el joc cap al defensa dret, Sant José. Costant el cap de Santillana. Santillana cap a Juanito. Julio Alberto. I en Julio Alberto s'emporta la pilota. Se n'encarrega Esteban de pujar-la al camp contrari. Carrasco. Schuster. La pilota cap a Esteban. Esteban no l'ha pogut ni tocar. Aquí tenim Esteban, que intentava rematar tal com venia la pilota la passada del seu company. Quasi 11 minuts portem ja del segon temps. 1-1. Xilique. Bonet combinant amb en Salguero. Un xic curt a la passada endarrere, però afortunadament pel Barça l'Urruti ha arribat a la pilota.
Schuster. Ja cap a Esteban. No ha pogut continuar l'atac del Barça. Julio Alberto. Cap a Maradona. Esteban. Massa lluny. Massa lluny. Estava pràcticament al centre geomètric del terreny del Madrid. Estava molt lluny perquè el seu tret fos efectiu. Juanito. A l'esquerra Camacho, una mica més a l'esquerra encara, Ángel. Camacho cap a Estilique, que aquest segon temps està jugant molt més avançat. Ara, mentre vostès veuen la jugada, hi ha hagut una empenta d'Esteban a Estilique, a davant mateix de l'àrbitre. Una empenta o una patateta. Aquí tenim a Olmo, jugador suplent avui a la banqueta del Barça. L'àrbitre li ensenya la targeta a Esteban. I sembla que hi ha hagut també una targeta Fran Gallego. O sigui, aquesta jugada hi ha hagut targeta primer per en Gallego i després per Esteban. I a la primera part hi ha hagut una per en Migueli i l'altra a Camacho. Bonet. A Medgot. No es vol complicar la vida en Medgot i quasi des del mig camp ha enviat la pilota endarrerida cap al seu porter Miguel Ángel. Des de fa uns minuts el Real Madrid està jugant més al camp del Barça. Sánchez amb en Juanito. S'ha d'anar molt en compte quan la pilota està dins de l'àrea amb un home tan hàbil com és en Juanito. Víctor. Traveta d'Àngel, falta contra el Madrid. La banqueta del Barça, hem vist amb en Morán. Schuster i Carrasco, els dos homes del Barça més a prop de la pilota. Schuster cap a Julio Alberto. Molt fort, molt alt, fora. D'esquena en Marcos. I l'àrbitre, el senyor José Luis García Carrión, que està ajudat a les bandes per en Jiménez Madrid i Merino González. Gallego cap a Santillana. Aquí tenim a Santillana. Atenció, hi ha una mica de perill. En Miguel i estava pràcticament fora de l'oportunitat de prendre la pilota amb en Santillana, però en Sánchez és el que ho ha fet. I ara tenim a Esteban. Ha tocat en Gallego en últim lloc i corna. El contraatac del Barça molt ràpid, amb una rapidesa extraordinària. Hem vist també a Manquini. Gerardo no ha pogut arribar-hi. I la pilota directament fora. Directament fora des del corna, o sigui que és favorable al Madrid. 15 minuts i mig de joc de la segona part. Barcelona 1, Real Madrid 1. Gols de Víctor i Santillana. Aquí tenim precisament en Víctor. Tot el Barça ara està a la banda dreta. Salguero ha rebut a Sant José. Entrada de Gerardo, falta contra el Barça. La banqueta del Real Madrid. La repetició de la falta que ha sacat ja en viu en Gallego. Camacho
ja cap a Stiliques, perseguit per en Carrasco. Hi ha hagut falta en Carrasco per terra sobre la gespa i l'àrbitre demanant calma amb els jugadors. Aquí tenim en Carrasco, a poc s'està aixecant. Un diàleg entre García Carrillón i en Maradona. Ficarà la falta Camacho. Cap a Stilique. Bonet, aquí tenim Stilique. Ángel i Gallego. Intenta ser el catalitzador del joc d'atac del seu equip. La pilota per entremig de les cames. Madrid molt més perillós en aquesta segona part, arreglant altre cop les seves línies defensives i del mig del camp. Com veieu, té molt més protagonisme el Xilic en aquesta segona part i això el fa perillós. Altre cop, Bonet i Maradona. Marcatges durs, com sempre ha de patir el jugador argentí Maradona. Posa la bimba en joc Sánchez sobre Víctor. Víctor a Maradona, altre cop. Altre cop i l'àrbit ha indicat la falta. En Schuster serà l'encarregat de picar-la. En Gerardo es posa també en posició de remat. Junt amb en Maradona, Marcos i Carrasco. Fora de l'àrea, Esteban i Víctor. Schuster. I gol! Però no val, no val. Gol d'en Maradona, però no val. No val per Urzai d'en Maradona. En Maradona estava en posició antireglamentària. Anem a veure la repetició. Doncs la veritat és que no ho veig gaire clar. No ho veig gaire clar, perquè quan ha sortit la pilota dels peus d'en Schuster, en Maradona no estava en posició antireglamentària. I és aleshores quan s'ha d'assenyalar. No ho veig gaire clar, aquesta és la veritat. Ni mirant el camp, ni mirant el monitor amb la repetició. És molt probable que no hagi pitat Urzai l'àrbitre, sinó una possible falta d'en Maradona, que sembla que s'hagi apujat amb les espatlles del contrari. Però Urzai, la veritat, no ho veiem gaire clar. I la falta entra dins de lo possible. Sí, com sigui, el resultat continua sent d'empat a 1. Jugada d'atac del Madrid, ha rebutjat en Sánchez. San José cap a Gallego. Intervenció de Sánchez, pujant bé la pilota cap a l'esquerra. Marcos, Maradona. La passada cap a Sánchez, l'avantatge per en Miguel Ángel. Santillana ha enviat a Ángel. Igual que abans el porter del Madrid, ara l'Urruti tenia l'avantatge de la seva part. 21 minuts de joc del segon temps. Empat a 1. Marcos i San José, se li va la pilota dels peus. Amb en Marcos, ha sortit fora del camp. Llançament de banda favorable al Madrid. Stilique cap a Gallego. Aquí veiem en Camacho. Ha estat falta d'en Víctor.
pica Camacho. En Gerardo és el que ha rebutjat. Estira que cap a Medcot. San José. Julio Alberto, falta del defensa esquerra del Barcelona, Julio Alberto, a Salguero. Un home que durant tot el primer temps ha estat jugant de defensa dret, però en aquesta segona part ja s'ha posat d'extrem. Tirique. Altra vegada Salguero. Cap a San José, Gallego. Esteban està marcant, però de bastant lluny. Arriba en Juanito a la pilota. En Sánchez, molt hàbil, qui li pren. I Esteban, que la perd. Ángel, fora de joc d'en Juanito. Urzai d'en Juanito. Sembla que s'hagi fet mal en Juanito. Lurruti que vol ajudar i en últim lloc el massatgista del Madrid qui surt de la banqueta. Aquí tenim el Juanito. Aixucat amb en Urruti. Una mica d'esprai, una mica de dolor, però som-hi. Altra vegada la repetició, sí. Aquesta vegada s'ha vist clarament com el peu d'Urruti impactava amb el genoll. I es veu inclús, es veu la senyal del tac. Però ha estat involuntari. Marcos. Carrasco a l'esquerra. Víctor una mica més avançat. I Esteban, que aquest segon temps està jugant també una mica més en punta. Tílique cap a Gallego. Veurem ara en Camacho. Ja el tenim en imatge. La pilota cap a Ángel. L'àrbitre ha indicat Urzai. En línia se n'anava endavant, ho vam dir que per ell no ho era. Però l'àrbitre sí que ho ha dit. Ho ha dit, però ara se'n desdiu. Perquè si l'àrbitre diu que era Urzai, es tenia que haver llançat la pilota des del lloc a on s'ha produït la infracció reglamentària, no des de l'angle dret a l'àrea de gol. Julio Alberto. Atrapant la pilota Miguel Ángel i l'autor del llançament, Julio Alberto. 25 minuts de la segona part. Barcelona 1, gol de Víctor, minut 32 del primer temps. Madrid 1, gol de Santillana, minut 5 d'aquesta segona part. Víctor. Maradona ha marcat durant tot el segon temps per en Bonet. Schuster. Esteban. Esteban centrant a Maradona. Atenció, Maradona. Quina oportunitat acaba de tenir en Maradona. Des d'aquesta distància, un home de la seva categoria ha de posar la pilota dins de la xarxa. La veritat és que el porter cobria molt bé, com ara veurem. I a punt ha estat en Bonet de tocar la pilota amb la mà i fer penal. Ha estat una gran oportunitat la que ha tingut en Maradona. I un centímetre més i en Bonet que toca la pilota amb la mà. En Juanito està sent atès a la banda, aquí el veuen. San José. Gallego. Enviant ja cap a Camacho. Ha xiulat ja el senyor García Carrión. En Juanito surt
del camp per ser atès fora. Mentre hi ha un jugador del Madrid que comença a escalfar. És Isidro. La falta d'en Víctor la llançarà Gallego. Bombejant a l'àrea. Dingú toca la pilota. I Julio Alberto que se l'endú. El Barça mala cosa farà si comença a regular. Estem veient Isidro escalfant a la banda. No pot deixar el joc, la iniciativa totalment al Madrid. Quan porta la bimba ara Sánchez. Sánchez i talla Gallego. Sánchez. Falta. Efectivament falta d'en Sánchez. En Juanito que està demanant el permís a l'àrbitre per tornar a entrar al camp. L'àrbitre que l'autoritza i es torna a repetir el llançament de la falta. En Mengor cap a Espílique. San José està reculant massa el Barcelona i el Madrid jugant dins del camp del Barça. Schuster, en Carrasco que li demana la pilota, però se'n va cap a Esteban. Continua Esteban. San José ha tocat. Esteban se l'endú. Pilota cap a Julio Alberto. Bonet. Maradona i Bonet. I falta indica l'àrbitre de Maradona. Isidro està a punt de sortir al terreny de joc. Ara es produirà aquest canvi, veuen com en Juanito encara està coixejant. No pot continuar en Juanito i és el primer canvi que es produeix en aquest partit. Se'n va en Juanito i entra al joc Isidro, Isidro amb el número 15. Quan s'acompleix el minut 29 es produeix aquesta primera substitució. Gerardo cap a Migueli. Continua Migueli, molt marcat dels homes que el Barcelona té a l'atac. Ha de pujar en Gerardo. I corna. Jo crec que la pilota ja havia sortit. I el porter Miguel Ángel, molt viu, com que estava cobrint la pilota amb el seu cos, és molt probable que l'hagi apropat una mica més cap dins del camp. Però l'àrbitre i el línia ja havien indicat el corna. I que Esteban, amb molt efecte, ha calculat malament la trajectòria de la pilota Miguel Ángel, però cap davanter del Barça se n'ha pogut aprofitar de tal circumstància. Gallego cap a Santillana. Arrencant correcte a Isidro, arrencant correcte Isidro, atenció, Isidro dins de l'àrea, ja no té angle de llançament a porta i el Madrid acaba de perdre la gran oportunitat. És tan perillosa la tàctica de l'Ofsai del Barça que anem d'en surt en surt. El Barça està jugant la tàctica del fora de joc, però el Madrid últimament no pica gaire. I farà la secada, com veieu, Isidre, l'home al qual li han mancat forces per culminar aquesta jugada. Gensa, atenció. La pilota tocada per Miguel Irà de corna, però l'àrbitre no en vol saber res. I altre cop veiem la repetició d'aquesta jugada. Sembla el dia de la parada en defensa per part d'ambdós equips. I atenció, perquè en viu, pilota per Maradona. Pilota per Maradona. La juga. Centre. Ei.
i ha aturat molt bé Miguel Ángel aquesta centrada que volia rematar Marcos. Aquesta jugada amb la passada de Maradona s'ha produït al minut 32. Justament amb el mateix minut, però del segon temps, que el Barcelona aconseguia l'únic gol que ha pogut fer amb els minuts que portem de partit. 1-1. Ara veiem que hi ha un jugador del Barcelona fent exercicis d'escalfament, és en Morant. Efectivament, en Morant. Un home que no ha tingut massa oportunitats amb el campionat de Lliga i s'està ja preparant per sortir. En Schuster, molt apagat aquesta segona part. Esteban, cap a Carrasco. No arriba la pilota al seu destí, que eren els peus d'Esteban. Isidro ha enviat ja Bonet. En Bonet cap a l'espai lliure. Corren Isidro i Sánchez. Falta, falta contra el Madrid. Aquí veuen en Morant. Està rebent ara instruccions del seu entrenador Menotti. Passada cap a Maradona. Continua Maradona. I no, a veure si l'àrbitre indica penal. En principi no. Efectivament. Diu que no, que no, que no està d'aquí. El senyor García Carrión no ha indicat res en absolut amb aquesta entrada del jugador madridista. Encara que han de semblar que aquí a Maradona s'emportava la pilota amb el braç. En Maradona efectivament s'ha emportat la pilota amb el braç. I ara hi haurà canvi. Esteban serà l'home a substituir. I en Morant preparat. Sánchez. Ha posat el peu en Gallego. En principi s'endú la pilota, però en Víctor que li pren. Cap a Carrasco. Posant la pilota als peus de Maradona. Stilike. Continua Stilike. L'àrbitre xiulat ha indicat falta de Carrasco. Stilike fa una mica poca solta en aquests gestos i així fan picar i posar nerviosos els jugadors del Barça i no s'ho deuen creure. Met gota altra vegada cap a Stilike. Mergot ha deixat endarrere Schuster, que se'l mira, ja ni corre en Schuster. Camacho cap a Mergot. Gallego. Stilike. San José. Està dominant el Real Madrid en aquests últims minuts. Ara vol fer el canvi al Barcelona. L'àrbitre, sí, se n'adona compte en aquests moments. Es retira, doncs, Esteban i surt al camp Morant amb el número 14 a l'esquena. Menotti ha indicat Marcos que jugui més endarrerit i Morant jugarà cercant la punta esquerra de l'atac blaugrana als forats que es puguin produir, però la veritat em sembla, és la nostra opinió naturalment, que el centre del camp blaugrana navega de mala manera en aquests darrers minuts, gairebé durant tota la segona part. El Madrid pujant la pilota. Ángel, marcat per en Migueli, i ha posat el peu. Out pel Madrid. Una vista de la llotja presidencial amb els Reis d'Espanya al centre. Santillana, en Salguero que avançava, ha posat el peu en Schuster. Falta, doncs,
Falta, doncs, contra el Barcelona. I la pilota es posa en una posició difícil, molt compromesa. En Medgot segurament és el que picarà la falta. Almenys és el que ell mateix ha col·locat la pilota en el lloc reglamentari, el lloc on s'havia produït la infracció. L'àrbitre compta la distància, els 9 metres 15 centímetres. Un pam avall, pam amunt. I en Medgot. Fora, molt ras, però desviat cap a la dreta d'Urruti. Manquen ara 7 minuts i mig per la fi del partit. Si continués aquest resultat d'empat a 1, se jugaria una pròrroga de mitja hora dividida en dos temps de 15 minuts. Miguelic cap a Carrasco. A la dreta Morant, a l'esquerra Schuster. Red Schuster. Víctor. No ha vist bé la porta. La banqueta del Barça i el primer que dèiem, Olmo. Medgot ja cap a Stilike. La pilota San José, Salguero la repara. La posició de Marcos ha fet que el Barcelona recuperés altra vegada la pilota. Carrasco. No està bé la passada. Nervis també amb la defensa del Real Madrid. Però està dominant des de fa molts minuts. Salguero. Ja cap a Camacho. Gallego i Stilike. San José, per la dreta, desmarcant-se, esperant que li enviessin la pilota. Gallego a Santillana, ha rebutjat Migueli. Víctor li pren la pilota en Santillana, l'agafa de la samarreta i falta contra el Barça. Aquí tenen en Juanito, l'home que ha estat substituït al minut 29 per Isidro. Picarà la falta Camacho i quatre homes del Madrid dins de l'àrea. Urruti atrapant amb seguretat la pilota. Maradona i Bonet. Maradona altra vegada per terra. Continua la jugada d'atac pel Barça. Marcos. Se li escapa la pilota del porter, però l'atrapa abans de que en Julio Alberto o en Morant poguessin posar el peu. En Maradona continua caigut a terra, sobre la gespa de l'estadi municipal de Saragossa. Ara mig agenollat. Maradona, aquí veieu, fent exercici, acabarà de color morat si continua així el joc. Està rebent molts cops, primera part de Camacho i segona per part de Bonet. Manquen 5 minuts per aquesta pròrroga i ara el públic blaugrana està cridant, està insultant, per dir-ho millor, més pròpiament dit, Bonet, el central madridista que ara juga com a tal. Maradona, en gest de dolor, i Santi Esteban, el segon entrenador de l'Atlètic del Real Madrid, millor dit, naturalment, que surt, i Medgut preparat per fer el llançament. Medgot cap a San José. Aprofunditzant el joc a Isidro. Ha tocat altra vegada San José. Hi ha hagut falta de Gerardo. El joc des del primer moment ha estat molt dur.
I ara l'àrbitre està indicant al massatgista del Madrid que té l'autorització per sortir, o per entrar, millor dit, al terreny de joc, a inspeccionar l'estat físic del jugador madridista. 42 minuts de joc de la segona part. Manquen 3, doncs, per la fi del partit. 1-1. El primer gol aconseguit pel Barça al minut 32 del primer temps, a cura de Víctor, empassada de Maradona. I el gol de l'empat, una fallada terrible de Gerardo, entregant la pilota als peus de Santillana i aquest afusellant el gol. A punt de picar la falta amb Medgot. Ja s'ha recuperat en San José. Medgot ha sortit l'Urrutín i falta contra el Barça, indica el senyor García Carrión. Estilique intentant la provocació amb el jove Carrasco. Ja els últims instants del temps reglamentari, o sigui, dels 90 minuts. Tílique, veient també Salguero i Camacho. En Salguero, que ha llançat fora. Ha llançat en Salguero. Una mica desviat ha sortit aquest tret de l'extrem dreta del Madrid. Tot sembla, doncs, que això continuarà igual i ens n'anirem a mitja hora més. A la pròrroga. Ara se senten a la Romareda els crits de Barça, Barça, Barça. Santillana, Gerardo, que s'hi anticipa. Sánchez a Víctor. Continua amb Víctor. La pilota cap a Morán. Endarrere, ara cap a Carrasco. Es desmarca Schuster, cap amb ell va la pilota. Ja és Schuster, cau Schuster. Ha caigut Schuster, semblava un entrepà. Ell, el pernil i les dues llesques de pa als jugadors del Madrid. Però l'àrbitre ha indicat que continués el joc. En Schuster provocava la jugada. Carrasco veia perfectament com en Schuster s'anava desmarcant i li enviava perfectament la pilota. Julio Alberto té endavant en Salguero. Julio Alberto ha rematat en Marcos i gol! Marcos, just al minut 45, acaba de marcar el gol que suposa la Copa de Sa Majestat el Rei pel Barça. Marcos, justament quan se complia el minut 45. Vegin vostè l'explosió d'alegria. Ha estat una centrada de Julio Alberto i Marcos, llançant-se acrobàticament, acaba d'aconseguir la Copa de Sa Majestat al Rei. Barcelona 2, Real Madrid 1. El Barça, senyores i senyors, amb aquest gol aconseguit per en Marcos, es proclama campió de la Copa del Rei. Ja passa un minut del temps reglamentari. Aquest gol aconseguit just al minut 45 suposa pel Barça el triomf número 20 amb la Copa d'Espanya. I en aquest instant s'ha acabat el partit. L'alegria és inenarrable a l'estadi municipal de la Romareda de Saragossa. El Barcelona, senyores i senyors, acaba d'aconseguir la Copa de Sa Majestat al Rei. Ha estat un triomf aconseguit treballant molt, amb una segona part amb la que el Barcelona ha estat pràcticament dominat, amb un gol entregat per en Gerardo i aprofitat per en Santillana, però aquesta passada de Julio Alberto amb un golaç, perquè així ho hem de dir-ho, del jugador Marcos. Julio Alberto i el golaç d'en Marcos.
Aquest és el moment que el rei Juan Carlos entrega a Sánchez la Copa de Campeones.